Empresa moderna, diversificada i amb un lideratge humanista. Tenim un pla estratègic, el primer pla estratègic de grup, que es diu Créixer fent créixer. Els clients, els proveïdors, els nostres treballadors, per suposat. El segon pla estratègic, que ara estem finalitzant, i que es diu justament Valor compartit. Parlem de persones, sempre, del nostre talent. La sostenibilitat és l'eix de tot el que fem. La treballem des de tres punts de vista, des del bon govern, des de la societat i des del medi ambient. Estem construint ara l'edifici més alt de Catalunya en fusta. La construcció de carreteres, que potser és la nostra àrea original i per lo que ens coneix més gent. Estem treballant amb un tipus d'asfalt que té unes peces introduïdes dintre del betum que farà que quan passin els cotxes elèctrics per damunt se generi energia i per tant s'autocarreguin. Això ja tenim un tros de carretera que aquí a Catalunya en proves. L'economia circular ara forma part de tots els processos industrials que tenim. I això, per exemple, se veu clarament en el nostre projecte planta i en la nostra gravera a Lleida, on els terrenys que han sigut ja treballats ara han estat restaurats amb olivera i estem fent el nostre propi oli. No val créixer a curt termini, sinó que més val anar pensant en 10 anys vista o 15 anys vista. A lo millor no hi ha tantes oportunitats de treball com a altres zones de Catalunya i nosaltres hem generat sempre treball a Lleida. Moltes escoles venen a veure els nostres projectes, la nostra col·lecció, i a partir d'allí se genera un projecte educatiu. Nosaltres hem demostrat durant tots aquests anys que créixer d'aquesta manera és apostar pel futur dels nostres treballadors, de les seves famílies i també de tota la societat catalana.